Hola, bon dia. Soc Oriol Saura, educador del patrimoni, i avui, en aquest xip didàctic, us presentarem la Cova Foradada. Aquest espai que tinc aquí darrere és un espai que va estar ocupat durant un munt de temps. Encara hi estan treballant els arqueòlegs, per tant, no és una etapa tancada. Però aquí hi hem trobat enterraments, hi hem trobat restes de materials i també hi hem trobat ossos i restes de grans carnívors. Per tant, en aquest xip didàctic intentarem explicar com es vivia la prehistòria a la nostra zona. Com sabem nosaltres que aquí dintre hi va haver-hi gent del Paleolític? Doncs ho sabem gràcies a la seva indústria, a les restes que ens han deixat. Per saber quina era la seva indústria hem de parlar d'eines lítiques, eines fetes de pedra. Al llarg de la història, de la prehistòria, aquesta evolució ens va marcar diferents èpoques. Aquesta segurament és una de les eines que a simple vista veuríem més famoses perquè és el que nosaltres coneixem com un bifàs. A base de compacte vam treure una eina que era polivalent, que servia per diferents coses. Però el que vam aconseguir amb aquesta pedra era que nosaltres d'una gran pedra en trèiem una única eina. L'evolució cap on nosaltres ens trobarem és que ells van inventar una nova forma de fer-la. Ells utilitzaven una eina més gran que la tallaven d'una forma molt concreta per després anar traient peces que els hi fossin precises. Aquesta que veieu aquí ens pot servir pràcticament com un ganivet. Si li faig petites peces em pot servir com un ganivet de serra. Per tant, què passa quan aquesta eina la deixo de fer servir? La llenço, però segueixo tenint un centre que em servirà per anar traient noves eines. A la Cova Foradada hi vam trobar eines de neandertals i de sàpiens. De fet, aquesta cova que veiem aquí és especialment important degut a que és el punt més al sud de tota Europa on s'ha trobat aquesta connexió entre neandertals i homo sapiens. A la Cova Foradada hi van conviure aquestes dues espècies que hem comentat amb anterioritat. D'aquí ve la importància. Per què? Doncs perquè durant molt de temps es va creure que neandertals i sàpiens no havien conviscut, o almenys si havien conviscut no de forma directa. Ara, en els estudis més recents, demostra que tots els humans que estem ara a la humanitat tenim entre un 1 i un 4% de neandertals a dintre nostre. Però va haver una peça que va ser, com dir-li, l'estrella. Es va trobar la falange d'una àguila reial. L'àguila reial és endèmica de la península Ibèrica i, per tant, encara avui la podríem veure per sobre dels nostres caps, però és que la van fer servir com a joia, com un simbolisme. Quan parlem tant de neandertals com de sàpiens, estem parlant de l'evolució màxima. Són gent que ja tenen una capacitat cranial com la nostra, que l'únic que els hi falta és tindre més tecnologia, però pràcticament serien homínids com nosaltres. Doncs en aquesta Cova Foradada s'hi va trobar aquesta falange que s'ha trobat en molt pocs llocs d'Europa i, per tant, el fet de trobar-la aquí l'ha fet aquesta troballa excepcional. Ha fet canviar una mica el paradigma. Per què? Perquè fins ara creiem que la frontera entre neandertals i sàpiens es trobava entre el Pirineu i a la vall cantàbrica, quan ara sabem, gràcies a aquesta troballa i en algunes més, que aquesta frontera probablement es trobaria al riu Ebre. Per tant, aquest paradigma ha canviat una mica per veure que aquesta evolució és la que trobarem. Nosaltres sabem que en aquesta cova s'hi va viure aproximadament, o s'hi van trobar restes de 40.000 anys abans de Crist, i sabem que els neandertals desapareixen del tot aproximadament entre els 30.000 i els 28.000 abans de Crist. Per tant, ens ha obert una nova forma d'entendre aquesta relació entre neandertals i sàpiens. A l'entorn que ens rodeja avui, que rodeja la Cova Foradada, el típic bosc mediterrani, aquí com a màxim podríem trobar un conill o un senglar que ens vingués a veure, no té res a veure amb el que convivien els que trobaven a la Cova Foradada. Ja us he comentat que dintre la Cova Foradada hi compartien, era un lloc perquè hi mengessin aquests homínids, però també altres animals. Per tant, l'entorn que nosaltres veiem avui seria molt i molt diferent. Actualment tenim el mar Mediterrani a 1,5 quilòmetres aproximadament, doncs aquests 40.000 anys enrere el trobarien gairebé 60 quilòmetres a dins del mar. Per tant, aquesta costa mediterrània que tenim en l'actualitat no s'assemblaria gens. Bàsicament, a l'entorn també vinculava a aquesta gent. Recordem, eren nòmades i podien arribar a caminar entre 20 i 25 quilòmetres diaris. Per tant, el coneixement de l'entorn havia de ser molt bo. I fins aquí aquest xip didàctic. Espero que us hagi agradat i fins la pròxima.